El pla de cobertura electoral de la ràdio i televisió públiques de les Illes Balears inclou els espais informatius, els blocs de campanya dels actes que celebrin les següents formacions polítiques: Partit Popular, Partit Socialista, Més, Gent per Formentera, Gent per Eivissa, Podemos, Ciutadans, Proposta per les Illes, Guanyem, UPyD i també Esquerra Republicana, Eivissa Sí. En aquest darrer cas, la Junta Electoral l'ha considerada com a formació amb representació al Parlament d'aquesta legislatura, ja que va concórrer a les eleccions anteriors dins la coalició PSOE-Pacte. La cobertura també inclou un total de 34 entrevistes entre ràdio i televisió als principals candidats a la presidència del govern i els diferents consells insulars. Dins d'aquest mateix pla, dia 20 de maig, hi haurà un cara a cara com el de 2011 entre els candidats a la presidència del govern, José Ramón Bauzá, per part del Partit Popular, i Francina Armengol, per part del Partit Socialista. Per la celebració d'aquest cara a cara, IB3 compensarà amb temps addicional la resta de formacions.